vingut aquí en consideració de revolució dels actes que hi va haver de violència per falta de la nostra expressió de llibertat, falta de democràcia i poc valor cap als drets humans. Necessitem respecte i tolerància. I el Parlament l'apliquin. Per això, moltes entitats i sindicats i partits convoquen a la vaga general demà a l'Ajuntament. I a les 7, a la plaça Imperial Tàrraco, la darrera manifestació de tota la vegueria.